La gent que he conegut aquí és el millor que m'emporto d'aquesta experiència. Jo valoro molt l'orientació i les oportunitats que ens han donat perquè des de ben joves, des de tercer de l'ESO, ja prioritzen els nostres interessos. Doncs jo valoro que els altres alumnes i els professors ens han acollit molt bé nosaltres de primer d'ESO i estic molt contenta. Jo també valoro el mateix perquè ens han acollit molt bé i això. El que valoro més és que els mestres ens ajuden en tot el que necessitem. Jo crec que sí que és veritat que has d'estudiar molt i tal, però també hi ha un gran marge perquè hi ha professors que són més divertits i passes una bona estona a classe. El que valoro més és la forma d'aprenentatge. Estic aprenent moltes coses i m'agrada. Jo agraeixo molt les amistats que he aconseguit fer aquí, la meva formació acadèmica en llengua de valors, que tinc criteri propi. Divertida, una mica d'estrès i a la vegada espectacular. Avorriment, aprenentatge i amistats. Igual, ensenyament, amistats i també a vegades avorriment, però en general no és gens negatiu. Felicitat, aprenentatge i interessant. Estrès, diversió i entreteniment. Jo, autorealització, formació i constància. Inolvidable, positiu i divertit. La meva va ser també divertida, increïble i inesperada. La preparació acadèmica cap als següents cursos. A classe sempre donaran consells sobre els temaris que surten, com per exemple a batxillerat. A mi em sembla un nivell acadèmic alt, ja que sempre ens han intentat incentivar-nos i motivar-nos en les coses que ens apassionen i en millorar la nostra preparació cap al futur. El centre té un bon nivell acadèmic, em sembla, des del meu punt de vista, en quasi totes les matèries que s'imparteixen i jo almenys no he tingut cap problema en veure cap nivell baix de cap assignatura. Crec que és un nivell bastant bo, la veritat, i amb grans professionals. Jo penso que és bastant bo també i la manera que tenen d'ensenyar és molt bona per als alumnes. Un nivell mig alt, ja que hi ha persones que són molt bones en diferents matèries i al centre fa classes a part per a aquelles persones que estan més avançades i això és més bo que a l'escola, que hi ha persones que estaven molt avançades, però també aquelles persones igualment ho havien de fer, es sentien incòmodes. Jo crec que és una mica baix i és bastant fàcil algunes coses. No, home, jo no estic d'acord. Jo crec que el nivell, en el meu cas, és bastant bo i crec que està augmentant progressivament, depèn del nivell que tenim, o sigui, en el curs que estem. És que és fàcil, però fem moltes coses. La forma d'ensenyar els professors, perquè la veritat és que ensenyen bastant bé i sap quedar les coses. Jo, a nivell acadèmic, el sistema que fan servir també crec que és molt amè i podem fer activitats interactives que afavoreixen l'interès dels alumnes. Després, com programes, per exemple, el TEI, crec que està molt bé, que és un tema que s'ha de tractar. I concursos com, per exemple, Sant Jordi, que també afavoreixen l'interès dels alumnes per participar en activitats acadèmiques. La meva assignatura preferida és dibuix. A mi m'agraden les ciències en general, però les que més són les mates i la física. Perquè quan vaig entrar a l'ESO doncs no m'agradaven. Bueno, la física mai havia fet, però les mates no m'agradaven. Però no sé, quan vaig començar a segon de l'ESO em vaig adonar que les matemàtiques doncs, eren molt diferents. O sigui, la forma d'ensenyar que
que ja aquí, o sigui, com ensenyen aquelles matemàtiques, doncs no semblava res el que jo havia après fins al moment i em van començar a agradar i era doncs, la meva assignatura preferida. I la física, doncs perquè és una ciència amb la que pots entendre millor el món, o sigui, t'ajuda a entendre millor la vida en general i també m'agrada molt com l'escriu. O sigui, fent pràctiques i demés, o sigui, no és només teoria per entendre millor el que hi ha. I a mi m'agrada tecnologia i educació física. Tecnologia perquè és com... És una assignatura que t'explica coses de circuits elèctrics i coses així que m'interessen i educació física, doncs, perquè m'agrada l'esport. A mi m'agrada també molt dibuix i el que m'agrada del principis de mesos és que vam tenir dues excursions seguides i això m'agrada. El que més m'agrada fer a l'institut és anglès i biologia, perquè se'm dona molt bé i la veritat és que a mi filosofia, ja que és l'única assignatura que ens ensenya a entendre's a nosaltres mateixos i a estudiar-nos. Socials, ja que també ens ajuda a entendre, com ve diu la paraula, la societat i la història, és a dir, el món a nivell social. I física i química, perquè també ens ajuda a entendre el món, però a nivell científic. L'assignatura de dibuix. M'agrada més dibuix i les altres més o menys. A mi crec que m'agraden més projectes i socials. Doncs m'agrada molt socials perquè vull dir, parlem molt i socialitzem molt però a la vegada aprenem. I educació física perquè m'agrada molt l'esport. Tant per al nivell acadèmic com el que et formes, com les opcions que et donen per estudiar el que de veritat t'agrada, com l'acollida que se'ls dona als nous alumnes, tant d'alumnes com amb professors. Perquè crec que seria una bona manera d'estudiar i sobretot aquí que estàs amb els teus companys, nous professors que et poden acollir molt bé. Jo ho aconsellaria perquè no només perquè així tindré els meus amics a l'institut, sinó també perquè aquí hi ha una forma molt bona com d'ensenyar i la veritat és que aprendre molt. Jo valoro molt l'horari que tenim, ja que és l'únic seguit i tenim tota la tarda per nosaltres i és l'únic de tot el poble que el té així i també el sistema que fan servir per ensenyar-nos. Doncs perquè passes molt bon rato amb els teus companys i companyes a l'aula i perquè els mestres també et fan sentir molt bé. Sí, jo crec que és un col·legi amb molt marge perquè, per exemple, els de batxillerat poden sortir a fora en el pati i pel pati pots fer el que vulguis pràcticament i perquè els professors t'ajuden molt i a classe pots divertir-te molt amb els teus amics. Estic d'acord, les oportunitats que tenen al centre és una cosa que els hi recomanaria als meus companys. Perquè és un bon institut, té moltes coses i moltes activitats a fer, com les optatives, que moltes són divertides, i també a Carnestoltes fem coses diferents, les de la ciència i totes aquelles activitats. Sí, això és veritat. No s'heu d'enganyar perquè és un institut públic, perquè és molt bo, com ha dit la Madhu, fem activitats molt bones, l'ensenyament és molt correcte i si hagués de recomanar-ho, doncs jo diria rotundament que sí, perquè és molt bon centre. Jo els aconsello que vinguin a estudiar a l'institut, ja que és un institut amb molt bona atenció de part de tot el professorat, a cada alumne i el rendiment acadèmic és molt alt. Jo penso que per al bon tracte dels alumnes i els professors cap a les altres persones i com els tracten aquí dins en general. A mi em feia bastanta por perquè jo pensava que no sabria controlar o els estudis perquè com ara tot es posa molt més difícil és això, però jo crec que ho he controlat bastant bé. Doncs a mi em feia una mica de por les mates, perquè sempre m'han dit que les mates canvien molt de curs a curs, o sigui de primària a l'institut,
i tenia por de que fos molt difícil. Al principi em sentia amb molt de por, però després, quan vaig anar avançant, sincerament, aquella por ja s'anava anant. I que ara em sento molt bé, sincerament. Doncs no, com no em feia, sinó em donaven ganes de venir per conèixer nous professors, noves persones i conèixer més de l'institut. Bé, la meva opinió és que estan prou bé perquè et mouen cap a un itinerari, encara que potser ens agradaria fer una assignatura que no està en l'itinerari, així que fer una barreja, per exemple, física i química i economia. Sí, jo crec que estem bastant bé. O sigui, nosaltres estem fent l'itinerari més científic, però crec que estan bastant orientats, bueno, estan orientats cap a batxillerat i crec que ens estan fent una bona base per l'any que ve. Hi ha molta varietat d'optatives per poder satisfer els interessos de cadascú. Jo personalment estic fent l'itinerari de Ciències Socials i Humanitats i m'està agradant molt. Crec que és una bona idea, ja que estan preparats i orientats als estudis que farem després de l'ESO, ja sigui batxillerat o un grau, i depèn de l'itinerari que facis, tens unes activitats o altres. Jo penso que està bastant bé, perquè així els alumnes es poden orientar una mica sobre les assignatures i decidir bé si els agrada o no. El fet de que et deixin escollir les teves passions i les assignatures que de veritat t'agraden és una motivació més per anar a l'escola i estudiar algo que de veritat t'està agradant. A mi mateixa, des que vaig a aquests itineraris i he pogut escollir el que realment m'agrada, estic més motivada a l'hora d'estudiar.